Concepte general de la ciència catalana, llibre tercer, capítol 4. I si diem el que diem, és perquè, si examinem la vida de penitent del beat i senyalem els 3 punts més vistosos, que són la vida d'ermità, la de pelegrí i el martiri que el va matar, veurem de seguida que si és molt cert que són 3 punts dedicats a la fe cristiana, també ho és, i molt, que tant la soledat de la vida d'ermità, com els viatges de la de pelegrí i com el martiri que li va obrir les portes de la mort, que són les del cel, representen els 3 principals esforços que va fer per la ciència universal, o sigui, la soledat per a trobar-la, els viatges per a propagar-la i el martiri per a defensar-la fins a morir. Del que en deduïm, I ens sembla que els nostres llegidors pensaran com nosaltres, que l'Església té raó de no fer-lo sant, perquè si en Ramon Llull va viure, sofrir i morir per la ciència universal, ha d'ésser tingut més per màrtir d'aquesta ciència que per màrtir pròpiament de l'Església, quedant com queda equidistant de la santedat i de l'heretgia que li han acumulat els uns i els altres, o sigui, els que diuen que ho va sacrificar tota l'Església catòlica, apostòlica i romana, i els que sostenen que les doctrines llullianes són o poden ser herètiques. I d'aquí ve que en ço que fa referència a la ciència, la glòria d'en Ramon Llull sia completa, perquè ja no podia fer més del que va fer per enaltir-la, i les pedres que van servir per a apedregar-lo com a un gos han d'ésser mirades com les primeres pedres del monument que li dedicaran els pobles el dia que les boires i les tenebres hagin reculat més enllà del nord i del sud. I el vent que posa els núvols a ratlla les aguanti després de la tempestat, quan l'últim llamp hagi escrit el nom d'en Ramon Llull i l'últim tro l'hagi llegit davant de tots els pobles. Perquè quan la veritat més alta que es pot arribar a conèixer sia coneguda sobre la terra, es veurà que es pot dir, sense cap mena d'exageració, que el nom d'en Ramon Llull el llamp l'escriu i el tro el llegeix. Que el nom d'en Ramon Llull el llamp l'escriu i el tro el llegeix. Que el nom d'en Ramon Llull el llamp l'escriu i el tro el llegeix. Per tant, Llull el que intenta, i de fet és el que ens han intentat també amb l'espectacle, és implicar el lector en la lectura i en la creació literària i en la creació artística. I per tant, diguem, Llull, que se'n situa pràcticament a l'origen de la literatura en català i pràcticament a l'origen dels primers segles de la literatura romànica europea, és un gegant increïble al qual tots nosaltres mirem des de baix. I això jo crec que és una cosa que n'hem de ser conscients. Aquí heu vist l'exposició del CCCB, heu vist fins a quin punt Llull és un personatge d'un pes europeu extraordinari. Moltes gràcies per la vostra atenció, moltes gràcies per haver vingut avui. Gràcies.